bona a tots, soc Cocter i avui us porto el Tu decideixes la intro del canal. Ja us vaig dir que el diumenge penjaria el que tu decidiries la intro del canal. Molt senzill, què fer? Deixaré a baix un comentari amb cada un, intro 1, intro 2, intro 3, intro 4, intro 5, i tu has de ficar like. A poder ser, comenta el que t'assembla, què es pot millorar i el que no, i la idea és aquesta. Ara, a continuació, us deixaré amb les 5 intros. Si teniu alguna suggerència, si creieu que em podeu fer una de millor, si creieu que teniu una música que li va bé, qualsevol cosa, en sèrio, fiqueu-ho en el comentari perquè m'interessa molt saber la vostra opinió. Aquestes intros, algunes són agafades, altres són seguint tutorials i barrejant diverses coses. La idea d'espero que us agradin i bueno, això és tot, que vagi bé.